I de cop i volta un dia hi ha algú que creu en tu i et diu que pots. I tu, que tota la vida ho has pensat en secret, n'estàs segura. Segura i capaç de veure en els altres el potencial que té cadascú. Sempre he cregut en mi. Faig l'idel possible. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones. Aquest 2018 hem aconseguit redreçar la situació econòmica, reduint a la meitat el deute municipal i el nombre d'aturats. En el proper mandat podrem assumir les inversions pendents i actualitzar els serveis públics, potenciar els sectors econòmics i apostar per la logística. Entre totes i tots, construirem aquest vendrell optimista. Tots en formem part i tots l'hem de gaudir i sentir-nos orgullosos. A Aigües del Segarra-Garrigues mirem cap al futur, investigant i desenvolupant sistemes d'optimització del reg que permeten un major grau d'eficiència i un millor servei pels usuaris. Perquè creiem en la importància estratègica d'aquesta infraestructura. Perquè volem contribuir a una agricultura més sostenible i respectuosa. Perquè volem el desenvolupament social i econòmic del territori. Aigües del Segarra-Garrigues. Creiem en el valor de l'aigua.